Pedro Sánchez, no t'equivoquis, no som nosaltres exercint de demòcrates i de pacifistes els que ens estem carregant l'estabilitat dels valors principals de la Unió Europea. És la vostra manera de fer, la vostra mala manera de fer el que es carrega els principis fonamentals d'una Unió Europea que el que volem és que algun dia els hi digui en aquests de Madrid, sit and talk. És a dir, que no és tan difícil de dir, seure i parlar. Us imagineu un grup, com avui ens han demanat també el president Puigdemont, la consellera Ponsatí i el conseller Comín, que s'han afegit a la proposta que jo feia des del debat, un grup que defensi que deixem de ser la minoria catalana a Madrid per passar a ser el grup que representi la majoria per la República Catalana a Madrid. Allà on més els fa mal la nostra unitat és allà on sap que la nostra unitat és l'únic que els podrà vèncer. Només s'asseuran a parlar i a negociar si els forcem a fer-ho, sigui per la via europea o sigui per la via de les urnes, la força que ens donen les urnes. Tots heu pogut veure les informacions, ho deia ara, ho recordava el president Mas, aquestes informacions que s'han publicat aquestes últimes hores sobre mi. Com he dit aquest dematí en un comunicat i vull tornar-ho a repetir aquí, doncs les desmenteixo rotundament, com us podeu imaginar, i no els dono cap mena de credibilitat. I així mateix demano i exigeixo saber sota quines condicions s'han produït aquestes declaracions dels detinguts i sobretot exigeixo que en aquest país es garanteixi el dret de defensa com tots els drets. Si es resisteixen al diàleg i la negociació, recordo una cosa. Recordo que la sentència del Tribunal Internacional de Justícia sobre la secessió de Kosovo, el Tribunal Internacional de Justícia va admetre la legalitat de la declaració d'independència de Kosovo perquè Sèrbia es va negar en tot moment a negociar res. Us sona això de no negociar res? Doncs bé, això ens legitima a nosaltres a negociar la independència, però quan això passi ja no serà davant de Pedro Sánchez o el Playmobil que hi hagi allà al davant. No, serà davant del secretari general de Nacions Unides, que és on es reconeixen els estats, i serà el moment en el qual nosaltres rematarem aquesta noble lluita que és la lluita per la llibertat. Mireu, diumenge hi ha dos tipus de vots. Hi ha vots que són útils i vots que són inútils. Els vots que són inútils són aquells que són a canvi de res. Els ciutadans i les persones tenim un petit gest, que és el que ens aporta més poder que ningú, que és el fet de poder votar amb una urna i poder depositar la confiança i poder depositar tota la força i l'energia en una formació política que defensi els nostres interessos. Per tant, diumenge depositem la confiança en un vot útil, que serveixi, que no sigui canvi de res. Hi ha altres tipus de vots inútils, aquells que diuen que ho van a bloquejar tot, aquells que votant-los saps que potser no trauran representació i que no servirà per res aquell vot. Per tant, diumenge votem amb intel·ligència, votem un vot útil. I vot útil representa també Junts per Catalunya.